Segons sembla, els senyors diputats han rebut més... I tu també, Violant, que de vegades n'hi ha de multes i de tota mena. Ja siguin els marxants ambulants, els jugadors... Que li vas donar, li han anat molt bé. Els calçasses del capellà. Sí, sí, i mana un exèrcit de dones. Ha, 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 ai, que pixo! Podem, després en podem fer un mos. Si no, el podem posar amb sal. Jo porto la sardina. Però si el teu saitó fot una puda més passat que fins les mosques fugen. Ui, quina sort!